Bon dia, molts segons. Què passa, Peris? Avui hem vingut a Torrent fins al restaurant Los Abetos. Què tenen així? Tenen així un premi especial, que avui veureu, hi ha de tot. Però és un piso. Piso un moment crec que no, però l'altra volta sí que hi ha un piso. Però què fan per mostrar així, Pelayo? Així lo típic és la torrà, que la tenen allà a la porta per captar clients. La torraeta i els xipirons. Xipirons fregideix també, que ara els tastarem. I a veure si ens ha preparat alguna coseta, Sergio. Esperem que sí, no? Esperem, home. Ho veurem. Anem pa callar, va. Vinga, va pa callar, va. Panceta y longaniza, a la brasa. Esto es Pelayo, un bocadillito de Pelayo. Un poco de aioli y pagadins. En desperte de matí, com em puc llevar el mal de cap. Estranyat un poc el llit, on dimoni se passa la nit. Les casalles del final i el perfum de Mari Pau a vi. De pasar. Festa de carrer, alegría de danzar, on vas a aprender a caminar. Bueno, así estén los hermanos Gatxet. Ahí tenemos a uno y ahí el otro, la mateixa camiseta. Mira que ve por ahí, Que comencen los planos de música épica. Però per aquí s'han tret també un poc de morro de porc, que com el fan també a la brasa, igual que en Llumbay, en el Cal Llorenç, anem a tastar-lo un poquet. Molt bo, molt cruixent, com ho saps? Bueno, anem a tastar este, el de la torraeta que ens han demanat de seguidors. Provem. Un poc d'allioli. Quina pinta té, eh? Té molt bona pinta. Es nota molt el sabor a brasa, vale? El que és la cansalada té molt de sabor a brasa. I el pa també és molt, molt bo el pa, en este cas. El pa de forn. I les crevetes també estan molt bones, però baix. És botifarra vegana, no? La llonganissa que no l'ha tastat. Llonganissa vegana. La cansaleta fa molt de sabor a brasa. Aquí tenim els xipirons, que són típics així en Los Abetos. Típics de Torrent, no? Sí. L'han pescat xipirons. I aquí tenim aioli i maionesa. Jo vaig a picar-li maionesa. El pa molt cruixent, de porc, i xipirons molt bons, la veritat. Sí, tenim solomillo, i que és en salsa de pimenta i crillo. Com està, Pelayo? Molt bo, eh? La carn està en el puntet, espectacular, i les crietes fan molt ben fetes. Este és de solomillo i la pimenta. I crillo és a la pobra. No, Pelayo, tengo un canvi d'allò. No, de cop i repet, el fons ha canviat. El fons ha canviat, però... Ha aparegut un canvi del testó. Això és la màgia de la tele, eh? La màgia de la tele. Pelayo, tu dius que te queda... La foto o la viernes? Yo me quedo en el viaje al Caribe. Pero ya sabes, no voy a ningún lugar. Es una bici eléctrica, ¿eh? Vale, sí, pero... Mira, ¿y se para a almorzar, eh? Ana, para a almorzar. Bien, mira lo que entra por ahí. ¿Qué es eso? ¿Qué es? ¿Qué tenéis para así? Tenemos un muy compuesto de arándanos, profiteroles rellenos de nata y plan de queso. Vale, pues. Madre mía. Y el crema que no falte, pero... El postre que no falte, ¿eh? Vale, mestre, que maets, valencians. Vale, pues. Bueno, mestre, ¿y el cremaet? Que no falte mai. Ahí, ahí, ahí. No tengo re. Está cremante, ¿eh? El cremaet está cremant, confirmelo. El sabor a Gima, espectacular. Ja anem a tastar els postres. Jo vaig a provar així el muesli en iogurt. I arándanos, eh? I arándanos. Un plan de formatge. Una nova quina textura.
Bueno, aquí tenemos Sergio, propietario de los abetos. ¿Y qué hemos hecho contar? Nada, pues que estéis atentos a la página de la ruta del Sol Morsal, que tendréis dentro de poco sorpresas. Cuando empeguéis, ya sabéis el vídeo, pero así. No hay más. La rama tiene que ser arrastrada, encima tuve la moto y ahora empeguéis. Venga, a ver, ya sabéis, seguro, papeletes, la moto de categoría, así en el restaurante de los abetos, de Torre.